abordar una qüestió estrictament local, que creiem que és un tema que fa anys doncs que se'n parla i és un tema que no tenim resolt encara a Tiana. És un tema d'estricta actualitat, perquè com sabeu hi ha un projecte obert de reurbanització dels carrers del centre, un projecte de l'Ajuntament i un debat obert des de fa anys sobre la convivència entre els cotxes i els vianants. Aquesta convivència difícil, que afecta la mobilitat, però que creiem que no només afecta la mobilitat, acaba afectant la relació, com es relaciona el ciutadà amb els propis carrers del poble, acaba afectant el comerç, el poder comercial, acaba afectant fins i tot la cultura, no? Com ens relacionem amb l'espai. Hi ha una frase que ens agrada molt des de Junts per Tiana, que és omplim de poble els carrers, omplim de poble els carrers. I en aquest debat, entre quin paper han de tenir la ciutadania, si han d'anar guanyant espai als cotxes, hi ha molta relació també. Sabeu que vivim en un poble dormitori on molts doncs, veïns només hi dormen, i nosaltres, almenys des del nostre grup municipal, des de Junts per Tiana, lluitem perquè el poble sigui un poble viu, que n'hi diem, i tot això també està molt relacionat. Com tenim l'espai públic i com tenim els carrers també està molt relacionat a la vida que hi ha als carrers del poble. El nostre programa, a la part d'un poble més verd, hi ha un punt que diu, primer els vianants, diu, el poble és de les persones, diu, promourem caminar com a principal manera de desplaçar-se pel poble, cal canviar la cultura d'agafar el cotxe per anar a tot arreu, proposarem un pla ambiciós d'atenció al vianant al centre consensuat amb els veïns del poble i els comerciants. Després, també un altre punt, diu, menys cotxes creuant el poble, treballarem per alliberar al màxim la carretera de cotxes potenciant l'ús dels diferents vials d'accés. I aquí segueix, i un altre punt, diu, connectar totes les tianes, que em sembla que també és important, diu, no podem expulsar els tianencs de Can Gaietà, el Carmelità, els Passats, les Costes o la Virreina del dia a dia del poble. Cal descentralitzar les activitats lúdiques i culturals, però també cal millorar les connexions a tot arreu. Això forma part d'aquest debat omplint de poble als carrers, que fa referència al caminar, també, no? I això també fa referència al medi ambient, a la salut i, com deia, a la cultura i al comerç. Nosaltres hem anat a buscar a la xalada d'avui experiències d'èxit de la ciutat de Badalona, aquí propera, i del centre, el gran centre de Granollers. Algú dirà, no ens comparem amb ciutats tan grans perquè són models absolutament diferents, és veritat, però especialment el que havíem volgut buscar són les històries humanes del Jaume Oliveres i de l'Amadeu Barbany, que són botiguers, i per tant el patró que hem vist a tot arreu, on hi ha hagut experiències de peatonalització, és que els primers queixosos o que ho veuen amb reticència són els propis botiguers, perquè creuen que pot baixar l'activitat comercial. I aquí veurem doncs, com dos botiguers, l'Oliveres de Cal Oliveres, si recordeu, dalt de tot el carrer de Mar de fa anys, i la meva Barbany, com van defensar des de les seves posicions, també han ocupat altres càrrecs com a l'Associació de Veïns del Centre i també fins i tot com a regidor, després la Joan es presentarà, des de les seves posicions van defensar com a botiguers doncs, peatonalitzar el centre de la Granollers, i veurem les experiències, i creiem que el patró sempre ha sigut el mateix, una reacció en contra de tots aquests processos, i després al cap d'uns anys s'acaba veient doncs que no n'hi havia per tant, i al contrari, la situació ha millorat, com podem veure al carrer de Mar, o al carrer Canonge Aranera, o al portal de l'Àngel de Barcelona, on, si mirem portals històrics de premsa, es va produir exactament el mateix debat quan encara circulaven cotxes pel portal de l'Àngel. I acabo, volia ensenyar una foto, això és Ferrer, sóc el diari de Sant Jordi, i això és la carretera. Doncs, potser no podem tallar cada dia la carretera, però mirem com omplim de poble els carrers. Jo crec que va ser una diada històrica, el Sant Jordi, on fins i tot es va poder fer el vermut al mig de la carretera. Voleu Torsport ens defensarà fins i tot tallar la carretera, per entrar una mica en provocació, i crec que una mica és l'objectiu d'aquest debat, que puguem doncs, veure diferents experiències. L'Ole ens aterrarà tot això, ha viscut a Tiana, és una eminència en el tema de la mobilitat, a més és un activista, i ens aterrarà tot això al poble, fins a quin punt podem pensar en models de peatonalització, amb el projecte actual o amb altres projectes fins i tot doncs, molt més ambiciosos.